Benvingut en un nou dia on veurem unes acrobàcies que farà l'Airi. Haurà de sortir pel circ a tota velocitat, passar per sobre del rentador i acabar en el trampolí i a veure quants cops ho aconsegueix fer. Fem-ho el primer cop. Ha saltat i aquí ha acabat. Tornem-hi un altre cop. Ara sí que ho ha aconseguit i ha caigut de peu. I al fons tenim el públic. Hola, sí que ha caigut ara. I per cert, aquí al fons tenim el públic. Ui, quasi fa poing i cau per aquí, però no ho ha aconseguit. Ui, quasi. Ui, s'ha quedat el rentador parat. Ui, quasi ho aconsegueix. Ui, quasi, però arriba molt lluny. Ara ho ha aconseguit. Ara també ho ha fet. Ui, quasi ho aconsegueix. Ara també ho ha fet. També ho ha aconseguit. Fem 2 últims salts i aquí s'acabarà el vídeo. Un alt i ara ve l'últim. I nois, aquí s'acaba el vídeo d'avui. Adeu, fins la pròxima!